Sobre què ha tractat la teva ponència? Bueno, la idea era una conferència sobre educació emprenedora i el que he intentat és explicar el perquè de la importància de l'autoconeixement dins de la seqüència de l'emprenedoria. I com els emprenedors d'èxit, la majoria dels emprenedors d'èxit són persones que sobretot es coneixen molt a si mateixos i no fan coses allà on no aportin valor. Com pot ajudar el model que planteges als joves emprenedors? El que fa és ajudar els emprenedors a identificar sobre quina àrea haurien d'emprendre en base a la seva interacció amb el joc. Estaríem parlant sobretot de la importància d'identificar motivació de les persones i els seus talents, que és la zona on aporten valor, conjuntament amb els seus objectius personals i professionals. És a dir, la fusió de la motivació, del talent i dels objectius personals i professionals serien alguns dels elements que sobretot s'haurien de desenvolupar en l'àrea d'autoconeixement, previs a la generació d'idees de negoci. Quin ha estat el principal problema a l'hora d'identificar el talent? El gran problema és que a nivell social i a nivell educatiu no estem acostumats a identificar els punts forts. Històricament, la gran majoria de models educatius vigents fins als anys 60-70 treballaven específicament en intentar corregir les febleses que trobaven els alumnes, no en identificar quins són els seus punts forts i en construir models professionals, orientacions acadèmiques a partir dels seus punts forts. El no ser capaços d'identificar el talent, les motivacions i els objectius fa que després les persones tinguin pocs elements per poder prendre decisions, no? I al final acabem desenvolupant projectes professionals moltes vegades que no s'adapten al que realment podria brillar la persona, no? Llavors, clar, això al final doncs, ens fa febles enfront d'altres cultures o altres models que prioritzen el identificar primer, ja des d'etapes molt tempranes en els nens, quines són els seus punts forts, per mirar després d'acompanyar-los en el desenvolupament d'aquests punts forts. Això no implica no treballar els punts febles, però és on posem l'accent. Què t'emportes del Catalunya Summit 2024? Porto moltíssima energia, no? Per part del jovent que ha plantejat projectes que són absolutament disruptius. Em sembla d'un nivell brutal els projectes que han arribat al final, no? I crec que és que hauríem de fer una mica més de cadena de transmissió perquè el proper Catalunya Summit sigui encara molt més massiu. Qualsevol persona que vulgui emprendre aquí té una oportunitat brutal de conèixer moltes de les coses que s'estan fent disruptives, no? I llavors és una oportunitat única de tindre en un mateix ecosistema tot en poc de temps, no? Crec que val molt la pena.